Hola, soc en David Pujol, del celler Pujol Cargol de Masarac, i el nostre poble està situat al límit entre la Plana i l'Albera. El nostre celler és un celler petit, fa una petita producció, som bàsicament viticultors, i avui us vull presentar el nostre vi monovarietal de Carinyena, que és el Missatger Negre, 2019, i és un vi molt especial, ja que marca el caràcter de les carinyenes de Masarac, i a més és un vi envellit amb una vinificació especial, amb cups de ciment, que pot estar un any en ampolla, i marca molt el caràcter de la nostra terra. La nostra carinyena presenta un color vermell cirera molt característic del pas del temps amb l'envelliment. Presenta una entrada molt equilibrada, molt suau, molt agradable, sense una tenicitat que ens assequi la boca i amb una molt bona acidesa al final, que ens deixa una boca molt fresca. No és un vi gens pesat i molt apte per tots moments i per tot tipus de plats.